aixecant ben amunt el braç, com si mos estiràssim un fil per amunt. El braç dret a davant la panxa, l'esquerre a l'aire i començam. Un, dos, tres i un, dos, tres i un, dos, tres i un, dos, tres i un. Dos, tres i un. Davant i volta. Davant. Molt estirant. Vinga, va, i ara davant i darrere. Tornau a estirar el braç ben per amunt, l'esquerre, el dret a davant i començam. Tres i un, dos, tres i un. Pensau, canviar el braç. Canviam el braç en el mateix temps que canviem la cama. Vinga, i ara davant i darrere, en volta. Aixecam una altra vegada el braç ben amunt, braç davant i preparats. Fem davant i darrere, però al mig hi afegirem una volta. Ja? Vinga. Dos, tres i un. Dos, tres i un. I una darrera cosa, si mireu a la descripció del vídeo, aquí baix, hi ha un link que vos du a una gravació de la nostra mateixa escola, de l'Escola de Música i Danses de Mallorca, on hi ha dos balladors que també expliquen aquests punts. I és molt xulo, està super ben fet i vos recomanem que el mireu. Esperam que vos hagi agradat molt, segur que ho heu fet beníssim. Mos veiem ben aviat. Vos anirem enviant més vídeos, amb més punts, amb més reptes i moltes més coses. Una besada i fins aviat! Besitos.